Nosaltres, la veritat és que tenim que estar contents de lo que està fent l'equip, no? La temporada passada al final van traure cap endavant la situació i no van patir, sobretot en aquestes 2-3 últimes jornades que podia haver sigut un poc per la joventut també de la plantilla, podia haver sigut un poc que ens pogués haver afectat en algun moment. Ho traguem avant i aquesta temporada estem disfrutant en aquesta combinació de 6-7 jugadors d'ací i 3 de per ací també, però que ens donen un poder de qualitat. Altres estem parlant que han mantès aquesta línia exterior que teníem en la incorporació de Josemi, Javi Francesc, que és un home que ha estat aquests últims anys jugant en el Màssera, però que ha jugat tota la seva vida així en Llíria i és de Llíria, i en el joc interior l'arribada, la continuïtat d'Albert Anton i l'arribada d'Alfons Albert. Estem parlant que Carlos, Víctor, Lluís Sabater, Vicent Faubel, ara també està Juan Carlos Guardiola, que també és d'ací, el que portava un any sense jugar i s'està agafant poquet a poquet, Javi Francesc, que és d'ací, Fede Segarra, que és del sènior B i ens està ajudant molt. Estem parlant de 6-7 jugadors que són formats així, són de Llíria, i això ens ha possibilitat que en l'arribada de Josemi, d'Alfons, que puguem pegar el passe cap endavant, però sempre la idea o la filosofia dels últims anys s'ha intentat mantindre en la presència d'aquest bloc de xavals jovens. Seria millor perquè llibera d'alguna forma en certs moments de partit a aquesta gent jove, i al lliberar-te d'aquesta pressió el que fas és rendir per damunt de lo que estaves fent. Jo crec que ha sigut també el que ha passat aquest any, que l'increment que han provocat certs jugadors també ha generat en els altres un passe cap endavant i un passe de confiança. I això s'està veient. Estem parlant de la Lliga EVA, que al final del camí, excepte equips contra ells, és una categoria de veterans. És una categoria en la qual els jugadors que han jugat a un cert nivell ja no se plantegen jugar en le Plata o en le Port, prefereixen ja estar en EVA i buscar-se una faena fora de l'àmbit esportiu, una tranquil·litat ja d'estar més en casa, en una altra dinàmica d'entrenaments, en vez d'estar matí i vesprà, i al final ser una categoria de veterans provoca això, que n'hi ha equips que tenen jugadors en experiència, que arriben moments de partit i sense fer res, sense treballar més intens que un altre, sense haver patit en defensa més que un altre, arriben, seleccionen bé, trien bé l'opció, i això significa guanyar de 6 o perdre de 2 o de 3 o de 5. I aquesta categoria és una categoria d'ISES. Nosaltres, este any, per exemple, també estem parlant del pressupost més baix de les últimes temporades. És a dir, este nostre, si l'any passat parlàvem que estaríem entre els 2 o 3 equips en pressupost més baix de la categoria, el nostre pressupost és més baix que el de la temporada anterior en una diferència important, en un 20 o un 25%, encara menys de pressupost. En menys pressupost, poder fer més, doncs, clar, sembla complicat, però ja t'he dit que certes coses que han entrat donen confiança i pugen el nivell d'ells, evidentment, però sobretot dels que estan al voltant. Se motiva més quan van enfrontar-se contra nosaltres per la presència, per exemple, d'Alfons en la pintura o de Josemi per fora. N'hi ha una extra motivació que genera la presència d'estos jugadors. Alfonso l'any passat ja va estar jugant a platges de Mataró en Lliga EVA, el qual jo crec que li ha servit un poquet també per anar. És a dir, l'any passat ja jugava en EVA, ja s'ha adaptat, ja sabia un poquet el que era,
i això li ha servit per saber que tens que suportar moltes coses, no? Que tens que suportar moltes coses. Josemi estava jugant l'any passat a l'Eport, per exemple l'altre dia jugant contra el Càzar i venia Sabater, que també estava jugant en l'Eport, i aquests jugadors a lo millor sí que en algun moment tenen que assimilar que, ostres, que el que vas a tindre davant te va mossegar perquè té unes ganes de jugar contra tu i això, ficar-se d'un any a un altre en el coco no és fàcil, no? Ell ho està fent molt bé, està assimilant-ho bé, el que passa que en alguns moments, evidentment, el rival sempre vol demostrar davant certs jugadors que pot plantar-los cara i que pot fer-los coses, no? I això, aquesta temporada s'està notant més que en les temporades anteriors. La gent està supercontenta i està volcada en l'equip que tenim, en els jugadors. El comportament d'ells és excel·lent. De fet, este últim partit que nosaltres van remuntar en casa 20 punts contra el Càzar, jo crec que n'hi ha un mèrit especial per part de la grada, per part de l'afició, perquè n'hi hagué un moment que donava, és a dir, tornaren a aflorar moments d'altres temporades anteriors, per exemple de l'Emplat, no sé, jo tinc una sensació de que la gent començà a espentar i començà a estar ahí damunt de l'equip animant i recolzant-lo.